La periodista Cristina Fallarás va rebre ahir el guardó de la 5ª edició de l'ELEA Confidencial pel seu llibre Les niñas perdides. Està ambientat als baixos fons a Barcelona i narra episodis de pedofilia, tràfic de drogues i pornografia infantil. L'acte es va celebrar a la Biblioteca de Gènere Negre per Excel·lència, a la Bòbila, amb una atmosfera especialment preparada per l'ocasió. Tengo entendido que la madre biológica de aquellas niñas incluso vive en la calle, una indigente. Seguramente drogadicta, la pobre. Me habían quitado a mis hijas. ¿Con cuánta soltura, con qué frivolidad se hacen esas cosas? És un fragment de Les niñas perdides, la novel·la negra que ha portat a la seva autora, Cristina Fallarás, a ser la primera guanyadora femenina del Premi Internacional ELEA Confidencial. La periodista explica la història d'una detectiu embarassada que investiga un cas de pornografia infantil als barris més foscos de Barcelona. Este libro lo escribí así porque soy madre. De hecho, yo creo que este libro es el resumen de los miedos que yo siento como madre. Que los miedos han cambiado mucho. Ya no tenemos miedo a que un niño lo atropelle un coche. Tenemos miedo a que nos lo rapten y pase algo como de CSI. Entonces, este libro sale de eso. Pel seu llenguatge dur i pel missatge de denúncia que contenen les seves pàgines, l'autora s'ha endut un premi de 12.000 euros i la publicació de la novel·la gràcies a l'acord entre Roca Editorial i l'Ajuntament de l'Hospitalet. El premi està plenament consolidat, és un premi que té, és un premi prestigiós de dintre del món de la novel·la negra a Espanya i Llatinoamèrica. Cada vegada tenim més participació, és més conegut i és un premi que és net. És a dir, el que ens agrada més és el que guanya. Aquests artistes plàstics de la companyia Càndida preparen a l'autora un altre regal. Una mica és com un repte de fer un quadre, un retrat al màxim realista possible i amb el menor temps. L'espectador, a part de veure dos tios fotent bots i pintant, doncs quan canviem el llum, que és una pintura especial, és quan ells se n'adonen del que hem pintat, no?